Si les parés parlaren, què imagines que dirien? Contaríem moltes històries. Bé, bon dia. Encetem avui l'experiment. Este és el que pretenem que siga l'espai de difusió del projecte que hem encetat de custòdia immobiliària, que ens finança la Diputació de València i col·laborem 8 ajuntaments de la comarca. Avui, com a programa inaugural, tenim a Blanca Llorca, que és la coordinadora del CDR La Safor. Bon dia, Blanca. Bon dia, Marc. I bé, l'hem convidat perquè l'entitat promou aquesta iniciativa i abans que res ens agradaria que ens explicares un poc quina és la finalitat de l'entitat, un poc de la història. Què ens pots contar? A veure, el CDR és una entitat social que es va crear en l'any 2002 en l'entorn de l'escola FP de Beniarjó. N'hi havia un grup de professorat que estava començant com a cooperativa i en un moment donat van decidir crear una ONG en l'entorn de l'escola FP. Esta ONG, com he dit, és d'acció social i sempre s'ha preocupat per la problemàtica que tenen les persones que viuen als pobles de la comarca de la Safor i el territori, els problemes que afecten al territori. Sí. I això? O sigui que ja és una entitat que té més de 20 anys d'història. Efectivament. Justament enguany l'escola FP també compleix 50 anys. Exacte. I un poc, pel que jo he anat veient, que com a treballador de l'entitat, és que és com la pata social de l'escola i que busca que hi hagi més oportunitats en els pobles. Exacte. En aquest sentit, quins són els motius pels quals l'entitat es va preocupar per la qüestió de l'habitatge en els pobles de la Safor? Com has dit, portem ja molts anys treballant en els pobles, treballant amb les persones que viuen als pobles, treballant de la mà o conjuntament amb l'administració local, que és la més pròxima, i vam detectar que hi havia un problema d'accés a la vivenda, al igual que n'hi ha un problema de transport de la comarca. Nosaltres treballem en tots els col·lectius del món rural i era un tema transversal que afectava a totes les persones. El tema, la problemàtica de la mancança de lloguer, de vivenda a l'abast de les persones que tenen necessitats d'un lloc on viure. Jo, pel que... Bé, jo vaig començar en l'oficina d'habitatge del que és el final del 2022. 22, sí. I, clar, la qüestió de l'habitatge, com bé has comentat, és una qüestió transversal i diguem que és la part social de la problemàtica. Però després d'estos 2 anys, 2-3 anys d'experiència, crec que hi ha un preocupant deteriorament del patrimoni construït dels pobles. Tu penses que són conscients d'esta situació, d'aquest deteriorament que no para? Jo crec que no. Crec que la gent no és conscient perquè estem en un moment en què la paraula comunitat s'ha anat perdent. El sentit de la comunitat i de lo comú, d'on ve la paraula, s'ha perdut. Estem en un moment, o almenys l'espírit dels pobles de lo comú, cada vegada és menor. Estem en un moment de molta individualitat, estem en un moment de mirar-se u mateixa i no mirar a lo comú.
ens preocupem de les nostres problemàtiques individuals, però no de les problemàtiques compartides, no? I que dona sentit. Entonces, el patrimoni, el deteriorament del patrimoni, el construït, no? En els pobles, jo crec que la gent no és conscient de que s'ha anat degradant, perdent, i tal volta, ara ens escoltem, no? Per les notícies el tema de tota la problemàtica dels nuclis de les grans ciutats, no? Tot el problema dels pisos turístics, el problema de la gent que viu allí i que els estan tirant fora d'aixòs espais, però clar, ho veiem com algo llunyà de les grans ciutats, però és que en els nostres pobles estem començant a viure en determinats pobles aquesta problemàtica. Sí, sobretot perquè nosaltres som una comarca costera i també tenim aquesta pressió turística. Efectivament. I bé, jo crec que ho has anomenat un poc, però clar, és rellevant que hi hagi tantes cases buides, que no, en el nostre cas, a la diferència de la ciutat, no són de grans propietaris, sinó que potser són de famílies, hi ha moltes casuístiques, i que el fet de no donar-les vida les mata, les acaba matant a les cases, per dir-ho d'alguna forma, i al mateix temps hi ha una necessitat d'habitatge. Ahí hi ha una situació que com a mínim és cridanera o curiosa. És curiosa la situació. Que no tenim una pressió dels fons voltor o aquestes qüestions que afecten més a la ciutat, però al mateix temps tenim un gran volum de cases buides. Què creus tu que pot haver darrere d'aquesta situació? O no sé si és una qüestió social o cultural? Jo crec que és cultural, en el sentit de que les cases han sigut un instrument de les persones per a viure, simplement per a viure. La part social de l'habitatge no s'ha posat en valor. Es posa en valor ara per totes les problemàtiques que estan sorgint, però en el seu moment era un mitjà d'especulació. Tinc la sensació de que la gent no té o no ha fet connexió emocional amb la vivenda, sinó que ha sigut un instrument o per a viure o després per a fer diners, en la venda i en les herències, etc. És un instrument especulatiu i ja està. Entonces, per això ni veuen la problemàtica de tindre la casa i tindre l'abandonar i jo visc en la ciutat o visc en un altre lloc i ho tinc ahí i ja està, i no em preocupa, no tinc una mirada més extensa d'aquesta situació. I després, les persones que estan intentant viure en el seu poble, en el seu propi poble, sí que veuen que estan les cases abandonades o buides i que no poden accedir a elles i els agradaria. O si estan en venda o estan en lloguer, estan a uns preus que no són assequibles per a aquestes persones. Per això, perquè és un instrument d'especulació. Bé, doncs en aquest sentit, la custòdia immobiliària ho plantegem com a un servei de posada en valor d'aquest patrimoni que ja està construït i que no s'està fent ús d'ell a través del lloguer, sobretot per a les persones joves, que és a través d'un lloguer com fan la seva primera emancipació de sa casa, o les persones majors que sofreixen la soledat no desitjada. Quina perspectiva li veus tu a la proposta? Crec que ens queda molt per lluitar. Primer, que la paraula custòdia immobiliària o custòdia del territori, que és la primera vegada que jo ho vaig escoltar, és un concepte que no està en el discurs social o polític. La paraula custòdia la gent no sap el que vol dir. Les cures sí, no? Sí, les cures sí, però custòdia immobiliària, jo crec que tenim ahir una lluita, tenim un treball a fer, que vol dir posar aquesta paraula en la boca de la gent i que la gent sàpiga el significat o què vol dir
o què hi ha darrere de custòdia immobiliària. Val? Després, instrumentalitzar aquest procés de custòdia immobiliària, val? I tot l'esforç o tots els recels que puga tindre la gent que vega que no és... que coneguen, no? La custòdia i que no li tinguen por a la ferramenta. No? I després, que és una ferramenta molt útil, d'acord? I això vol dir treballar. Ens queda un temps de molt de treball per a sensibilitzar a la gent, per a que aposte, per a que primer compartisca aquesta visió que tenim nosaltres del problema, que aposten per aquesta ferramenta com una ferramenta que puga servir a la problemàtica o que puga donar resposta a aquesta problemàtica del lloguer, de la vivenda, de l'accés a la casa, a la primera casa. I després, això, quan ja siga algo més comú, jo crec que tindrem les portes més obertes. Però ara ens toca treballar. En això estem. Sí. I entonces, ¿creus que podem ser optimistes? Sí. Jo aposte per ser optimista i totes les revolucions comencen així. Bé, doncs ara llancem l'anunci que hem preparat per donar a conèixer esta parableja, per dir d'alguna forma. Molt bé. I bé, un poc la idea d'este programa que ens finança la Diputació de València i col·laboren 8 ajuntaments dels pobles del nostre àmbit és donar a conèixer aquest servei. Per això estarem ambulant pels pobles en el punt d'informació ambulant, on la gent es podrà informar en què consisteix la custòdia immobiliària. I estarem actius fins juliol en la idea de poder encetar una experiència pilot i veure si és una forma viable o no de poder fer-li front a la problemàtica. Avui ha sigut l'estreno del nou format. Esperem que s'hagi escoltat bé. I res, moltes gràcies, Blanca, per participar. I encantat. Esperem arribar a bon port. Molt bé. Gràcies. De res.